Després d'un any i mig de l'inici del projecte Demo Marges, avui us expliquem els seus resultats. Aquest projecte es centra en la restauració de marges degradats per la provisió de serveis ecosistèmics. Pel que fa a la vegetació, s'ha comptat un total de 146 espècies al llarg dels 2 anys, de les quals la majoria són herbàcies. La riquesa d'espècies d'un any a l'altre varia segons el marge, tot i que en general ha augmentat. Si mirem el recobriment de cada espècie, veiem que les plantes que més han augmentat, al voltant d'un 8%, són avena barbata, bromus diandrus i plantes del gènere Erigeron. En canvi, les que han disminuït més, al voltant d'un 6%, han estat l'esbarzer i la Conyza sumatrensis. La major part dels pol·linitzadors, amb una diferència important, han estat els sírfids, al voltant de 50 individus per any. Els segueixen les abelles de menor mida de l'abella de la mel i, amb poca diferència, l'abella de la mel. Pel que fa als sírfids, abelles menors que l'abella de la mel i altres, s'han trobat més individus el 2024 que el 2023, tot i no haver-hi una diferència significativa. S'ha vist un augment genèric de la fauna auxiliar als marges, especialment de pugons. Aquest augment de pugons als marges no té per què ser perjudicial, ja que aquests pugons es troben més concentrats en els marges, traient pressió al camp de cultiu i, a més, sent més fàcilment depredats. Ha anat acompanyat d'un augment de formigues, segurament per la seva relació mutualista. En canvi, ha disminuït, tot i que de manera no significativa, l'escarbat dels cereals, una plaga que afecta directament els cultius de cereal. Per últim, si observem on es troba aquesta fauna auxiliar dins els marges, en els 3 casos veiem que la major part d'aquesta fauna es troba en el tram on hi va haver-hi plantació. L'entollament ha augmentat entre 2 i 4 metres quadrats en 2 dels 3 marges. Aquest entollament s'associa a la creació i manteniment d'escocells durant la plantació i pot generar una major retenció d'aigua al sòl.